Hola, molt bona gent. Estem aquí un dia més a nintenhub.cat. Estem en un nou vídeo de jocs indies per al canal. Estem avui amb el Emma Lost in Memories. Un plataforma una mica especial, amb unes mecàniques una mica especials que anirem a provar en un moment. No farem un gameplay massa extens, perquè tampoc és un joc que, diguéssim, necessitem mitja hora per dir alguna cosa, veure el que ens ofereix, no? Sinó que amb un gameplay una mica curtet, doncs veurem més o menys com funciona el joc i tal. El joc és un plataformes, com us he comentat, que té una mecànica una mica estranya, o sigui, perquè, o sigui, és un joc de plataformes puzzle, que al moment que comences a avançar, la pantalla no para. O sigui, tu has de fer el nivell d'una tirada. O sigui, què vol dir això? Que ens anem trobant obstacles en el camí, que per exemple s'ha de pujar parets i tal, i les parets d'aquestes, doncs, el ninot no pararà de moure's, i haurem d'anar, diguéssim, intentant sortejar els obstacles que ens presenten. És un joc molt simplet, mecànica molt simple, però que, bueno, veurem a veure què ens ofereix. Veurem un gameplay ràpid i després us farem unes petites valoracions, a part d'aquesta petita intro que hem fet. Ja us dic, el vam provar una mica, vaig provar una miqueta, i ja veieu que és un joc que és molt simple. Estic al quart nivell, o sigui, tampoc és una bestiesa, el que he fet. Però veieu, ens presenta un mapa net, com podeu veure. I què passa aquí? Que, per exemple, quan un cop ens movem, l'Emma, la noieta aquesta que tenim a sota la pantalla, es mourà. Però no para, o sigui, tu no pots fer parar l'Emma. Per tant, tot aquest nivell l'hem de fer d'una tirada. Per exemple, ara ens mourà automàticament cap a la dreta, anirem a la paret, haurem de pujar fins a dalt, després allà podrà rebotar i dels rebots, ja ho veureu. Veieu? És un joc que és molt... Oh. És un joc amb unes mecàniques una mica estrany. És anar provant, i és anar provant fins a trucar tots la mecànica de passat-te. Ah. Uah, el joc és complicat de collons d'entendre, eh? Què tinc de fer més ràpid? Ai, quasi, quasi. Ai, ara hi érem, eh? Veieu que el joc, o sigui... El joc simple no és. I aquests jocs em posen dos nervis. Veig que no en surten. Oh, allà sense voler l'havien donat. Vale, quasi ho tenim, abans. Sí. El joc és una cosa molt estranya. Ai, quasi bé havíem arribat allà. Merda. Com que els nivells són tan ràpids, són molt... molt rejugables, amb el sentit que... que si fem un error, són aquests nivells que... És aquest típic joc que pot picar bastant, sabeu? Per fer els nivells. Els que ens surten. Ho havíem fet bé aquí. No ho hem fet bé, no ho hem fet bé. I a part se'ns destrossa el... Aquí ho he fet massa d'hora. És trobar-li el punt exacte. Massa d'hora. Això que es deia. El joc és molt simple, però és un tipus de joc que a mi personalment se'm dona malament. Fem anar amb presses.
Es dono temps per pensar els salts i tal. Per això em vaig quedar encallat aquí, en aquest tros, eh? Aquí, si es pren gaire... Vale. Aquest joc és molt xinat, eh? Sí, bastant simplet. Joder, quin és això? M'emprenyo tot, eh? Ah. Estarem tot el vídeo intentant fer aquest trosset. És que el joc és això, nois. És assaig i error. És assaig i error fins que et surt. Els tres primers nivells són bastant fàcils, aquí ja trots una paret, ja trots una paret. És brutal, nois. Ah. Hosti, quina merda. Uah, que va, no hi ha pas manera. Ens hem pujat... Ui, no ha pujat aquí? No. Com que no pots controlar el castell de l'Emma, és molt perill. Aquí hi ha un punt que és precís de saltar. Aquest és l'hòstia. A mi aquests jocs em posen molt nerviós, tio. Em posen nerviosíssim. És molt ràpid. Ara... Posa'm molt nerviós, eh? Posa'm molt nerviós... És el gameplay més dur que he fet per Nintendo Hype, eh? Ho haig de reconèixer, eh? És que clar, el nino no el pots parar, sabeu? Hòstia, es preocuparan? I a més va explicar una història, però acaba sent els nivells. Creia que t'havia perdut. Oh no, no volia anar-me tant. A veure, va. Huh.
millor manera. I com puges aquí? Suposo que el doble salt ha de venir al final. Això aquest és que és... És durillo, eh? I a més a més tens un doble salt, o sigui... Si te'l gastes aquí, ja no pots sortir més. Puta mierda. És frustrant, eh? Com ho he fet allò, aquella cosa? Com ho he fet jo allò? No sé com ho he fet. Deixa'm un moment. Deslizar-se, trepar... Ah, coño. Ara has descobert el d'allò d'enganxar-te. Oh, merda. Vale, bé. Que són gilipolles. No sabran que hem sigut. No sabran que ben he anat. Vale, doncs ara canvio una mica, també. Hòstia, ens anem per dalt... Ah, merda. Ai. No! Ens hem tornat a passar com abans. Doncs ara, un dels quarts no funcionava, que no me'n recordava. Ja, perdoneu. No! Que quasi ho teníem, nois! El joc és durillo, eh? Ja us ho...
més allà hi ha una allà, la pluma allà dalt, que allò encara és d'hora. M'anem explicant aquí com una petita trama, no? No podem fer res. Aquesta... M'han tocat a dalt. Ja l'hem perdut. Si no l'he tocat. Si no l'hem tocat, nois. Aquí. Què passa aquí? No. Vale, perfecte. Les subes que els donin poc cul. Sala la meva imaginació. Vale, és el joc que és anar fent això, això, anar completant nivells d'aquesta manera, que és de manera automàtica. Si ens vam completar aquest nivell i el deixarem aquí, eh? El joc igualment no té... No té més xitxa. Com? Oh?
No passa l'Emma per aquí sota? Hem gastat el doble salt allà. No pot ser... Ja han gastat el doble salt? Aquí sí que l'hem gastat. Aquí l'hem gastat, vale, vale. Aquí també l'hem gastat, soc burro. M'haig de reservar pel... Es como... Tinc un mal costum de fer servir el doble salt aquí. Estic intentant descobrir a veure com funciona aquest salt... Vale. Vale, hem de fer l'slide aquest... Vale. Més o menys ho he entès, però ara tinc que trobar el... Haig de trobar el moment de caure bé a la plataforma. Haig de trobar bé el moment de caure a la plataforma aquesta. Oh, que ho tenia! El joc és durillo, eh? Més que res, perquè és que el que és el control és una mica raro, no? Ai, una mica abans. Has d'aprofitar més la potència del doble salt. Una mica... Has d'intentar aprofitar la potència del doble salt. No m'he acabat de fer-ho. Bé, vale. Una mica abans. Ah, quina merda.
baix. Ja més o menys crec que ja tinc més o menys el cuidat de l'impuls del salvo. Vale, vale, ja ho hem entès. És on hi ha els dos brins d'herba que cauen aquí. No m'ha sortit ara. Però bueno, ja més o menys he vist el punt. El punt òptim. No, vale. Hòstia, burro, que tinc de poder escalar. Bueno, uf. Fa fred. Bueno, sí, fa fred. Bueno, nois, ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tots per estar aquí un dia més amb nosaltres. Heu vist com és aquest tema Lost in Memories. És un joc que a cada pantalla va com reflexionar en ella, de les sensacions que té, no?, i tal. I a mesura que va sent un plataformes en seccions de puzzle. Perquè va ser que el control ja veieu com és, o sigui, el joc a la que pilles, comences al nivell no pots parar, o sigui, l'has d'anar fent segons et va sortint. És assaig error fins que ho vas aconseguint i ja està. I poc més podem dir d'aquest joc, la música ratlla moltíssim, trobo que la música en ratlla moltíssim. Quan la sents un ratet molt bé, però quan portes un rato que vas repetint els nivells i tal, és que no hi ha variació, és una mateixa melodia tot el rato posada en bucle i ja està. Gràficament el joc és senzillet i ja veieu la mecànica és el lemma, aquest cas. Va avançant sense parar, tu has d'intentar anar escrivant tots els obstacles que s'apareixen i ja veieu que té, per exemple, només un doble salt abans de caure una plataforma plana. L'eslide aquest, que és ben bé quan toques terra després d'un salt, que és quan fa l'eslide aquest. I després té allò d'escalar, que no me'n recordava. I clar, doncs clar, també es va desfent la paret, o sigui, es va desfent tot. I clar, deixa poc temps per pensar, és assaig-error fins que te n'en surts. I res, nois, espero que us hagi agradat aquest Emma Lost in Memories. Ja sabeu, ens podeu seguir per Twitter, Twitch, Instagram, Telegram, Discord, o sigui que ja sabeu les nostres xarxes socials. I res, que us esperem aquí a Nintendhub un dia més aquí a YouTube. I res, ens veiem en propers vídeos i espero que us hagin agradat aquests petits gameplays que estem fent aquí al nostre canal. Moltes gràcies a tots i ens veiem en propers vídeos. Fins la pròxima!